Bon dia, bona hora. El vídeo d'aquesta setmana és una mica diferent, perquè els vídeos del que vull parlar jo ja els he fet, que són vídeos del que seria el racking. El racking és una activitat física que bàsicament consisteix en caminar amb pes. Llavors, el que us vull compartir és una mica aquesta activitat que ja he fet uns vídeos al respecte d'això, però no els he fet en aquest canal. Per tant, el que faré és enllaçar-vos-els aquí i parlar-vos d'aquest tema. En el primer vídeo parlo de per què fer-ho, els beneficis per la salut i per tot això, i en l'altre vídeo parlo de com començar, per exemple, quin calçat, quina motxilla, quin pes. Llavors, res, vídeo curtet, us deixo aquests dos vídeos, mireu-vos-els, molt interessants. Si us agrada el tema de la muntanya, senderisme i voleu una activitat on treballar el càrdio sense l'impacte potser que pot tenir el córrer, mireu-vos aquests vídeos i ens veiem el de la setmana que ve. Adéu-siau!